¿Qué pasa, Farcoche? ¿Qué pasa, Farcoche? El volum és infernal, però és que no pot ser d'altra manera que entrem amb bon peu a Foro Cotxes per saber què hi expliquen els seus usuaris, els més coneguts com els forocotxeros. Ostres, avui teníem... Avui saber que, és, que fem la versió extended de Foro Cotxes i era allò que portem un tema i prou i el comentem, no? Sí. Però hi havia un altre tema que crec que havíem de comentar, també. Una enquesta que va fer un forero aquesta setmana que deia... El mayor genio de la historia es Albert Einstein o Steve Jobs? Ostres, quina gran pregunta. Quina pregunta, perquè, clar, tot això ve motivat perquè el tio va mirar un documental de Steve Jobs i li va semblar un tio excel·lent, menudo, puto, jodido, genio, Steve Jobs. No se puede decir otra cosa, me quedo con la boca abierta. Este tío tendría que ser el dios de Foro Cotxes. Sin él, ninguno estaríamos aquí. Claro, claro. I té raó, però tot i que... O sigui, Steve Jobs no es va inventar internet. No, ni els ordinadors. Tampoc. Bueno, pràcticament, però no. Va aplicar el disseny i conceptes revolucionaris a la fabricació d'aquests dispositius. Sí, moltes coses. No, el tio fa la llista de les invencions, molt bé. Que fins i tot li atribuïa la impressora làser, eh? Vull dir, una cosa increïble. Però no existeix... És com un xutxu gordo del mig. Un Mac, vol dir? Bueno, és una manera de definir-ho, és el proper model, s'ha de tindre aquesta forma. Ara, sí. A dir que sense Steve Jobs no existiria Foro Cotxes. Jo crec que Foro Cotxes hauria existit de totes les maneres. Sempre l'haguessin mandat a Einstein. Clar, han sortit els defensors d'Einstein, un d'ells, per exemple, i amb ell crec que resumeix tota la conversa, diu... Ponte a mirar todo lo que hizo Einstein y luego ya le comes la polla momificada al muerde manzanas ese, payaso. ¡Oh, hombre! Muerde manzanas, ¿eh? El Steve Jobs. Pobre. Defensor acèrrim de la teoria de la relativitat, suposo. Totalment. I bé, el tema que hem seleccionat per avui... És una pregunta que alguna vegada hem formulat a la segona hora, però les respostes han sigut radicalment diferents. A Foro Cotxes, un tio feia la pregunta: ¿Qué es lo más rata que has visto hacer? Lo más rata en el sentit de... Jo pensava que era de miserable i tal. I és així, però és la misèria aquella de carpanta, no? De coses de... De la pobresa. De la pobresa, no? De pobresa d'ànima, fins i tot. De postguerra, no? Fixeu, bueno, amb la primera resposta ho entendreu de seguida. Yo, aunque suene a troleo, he visto gente llevando un tupper a un buffet libre. Ai, clar, això és molt rata, però... També sap greu de vegades, veus un bufet lliure, la quantitat de menjar que hi ha allà, dius, no se l'acabaran. Oh, ja serà això a l'acabar el dia, anirà a la brossa. Sí. Doncs els hi faig un favor i m'omplo 4 o 5 carmanyoles del que més m'agradi. Em sembla molt més agradable això que no la gent que s'omple el plat. Oh, sí. Amb pisos de pobres. Per favor. Gambes, macarrons, gominoles. Hi hauria d'haver com un limitador d'alçada de plats en els bufets lliures. I aquí a Barcelona encara. Però és que jo he vist que Figueres, que està molt a prop de França, i un francès en un bufet lliure és com el diable de Tasmània. És com en Tas, comencen a fer voltes sobre si mateixos, arrasen amb tot el que hi ha. És una cosa increïble. Bueno, tallen el pernil, hi ha pernil, sí, hi ha pertallant un bufet lliure. És com un casament. És que és com un casament. De mida d'entrecot, eh? Que és jamón, hay que cortarlo fino esto, o sigui, es fan un lacón de pernil lacón serrano. De Joselito, que és un dispendi horrorós. Llesques de pernil. Bé, un altre senyor que també parla d'un bufet, diu... En el bufet libre chino, beber agua del cuarto de baño para no tener que pagar bebida. Que ja s'entén que un bufet lliure xinès és molt assequible. Per menys de 10 euros et poses les botes. És molt trist anar-te'n a beure aigua al lavabo. Per favor, és molt trist. Moltes d'aquestes escenes... Moltes doncs sí, senyora, escenes, és molt rata. És molt. Senyora, no ho faci més. Segur que vostè ha fet això que diuen ara. Robar el paper higiénico del bar, así como el jabón de manos. Hombre. Del bar, no hi ha d'un hotel que puc arribar a entendre, que no t'agafi un apretón al mig de l'oceà Atlàntic. I normalment el paper higiènic i el sabó dels bars no és que sigui d'altíssima qualitat. Dius, mare meva, que no hem posat Fairy aquí i el paper és no allò d'una capa, eh? No és Scottex triple capa con el Quijote grabado, serigrafiado. No, clar. Per favor. No, és que si sortiria més a compte liar-te un porro amb paper de vàter de bar, de tan prim que arribes a ser. Sí, no? Un senyor... Mireu què diu aquest. Un colega nos llevó a dos de Barcelona a Castelldefels e intentó cobrarnos 2 euros a cada uno.
un col·lega. Un col·lega, eh? Cada Barcelona que estigui defensa no hi ha ni peatge, em sembla. No. És, però la benzina, què? El desgast del pneumàtic, de les pastilles de fre. L'embragatge també tot fa malbé. Tot això es gasta. Va intentar, diu intentó, cosa que no li van pagar. Una altra cosa molt mesquina, ofrecer un cigarro, cogerlo y guardárselo en su paquete. és un nivell de miserabilitat que no tinc paraules. Espera. És que, a veure, si tu fumes i algú t'ofereix tabac i tu tens tabac, dius, no, gràcies, ja en tinc. No, el tio diu gràcies i se'l guarda en el... És aquesta escena. A la seva pitillera de plata. Els surmanos han vist l'horror. Han vist quemar naves más allá de Orión. Fixeu-vos. Un cigarrito que me comen los nervios. Mira'l, pues aquest no, sí que se'l menjaven els nervios. No. En una comida éramos dos parejas. Al acabar de comer, el novio de la amiga de mi novia va y pilla los ajos que habían puesto para el pan y se los mete en el bolsillo. Estopa la saca, que son míos. Home, l'all és molt bo per la salut. Sí. Ara, no sé si tant per les relacions socials el fet d'endur-te'l d'un restaurant. Sí. És molt trist. Sí. Home, si el tio havia d'anar a Transilvània, doncs està bé que porti alls a les butxaques. Això sí. Si no, potser no, eh? Mira, una escena de neorealisme italià. Mireu això. Yo he visto a un colega ir siguiendo a uno que se está fumando un cigarro para coger la chusta cuando la tire. Oh! Em pensava que era per ensumar el fum. Això seria de molt pobre. Coneixem algun amic que ha deixat de fumar i llavors demana a la gent que li fumi a la cara. Diu, tira'm el fum a la cara. Tira'm una mica. Està molt malament, eh? Molt, molt. I a més és com una filia rara, no? Molt estranya. Tira'm el fum a la cara. Sí. Però ja anar a recollir la burilla, entenc, per fumar-se-la, ja em sembla espantós. És horror. I més horrorós és això, fixeu-vos. Todavía le debo 2 céntimos al chino de mi pueblo y no puedo comprar nada hasta que no los pague. Que no sé què és més miserable. El tio s'ha quedat amb la seva cara. El xino que s'ha quedat amb els 2 cèntims, o ell que no paga 2 cèntims. També. I es queda sense un dels comerços més importants a la vida de tot jove, no? Sí, a un bazar xinès ho tens tot allà. Tot. Et soluciona la vida, tot el que vulguis. Comprar vídeos, pots comprar joies, de prostituta. No, això ja no ho sé. Això són uns que no sé si legalment està gaire acceptat. Això ja és un tema del port de Barcelona, ja, de preguntar. Escolteu, i l'última cosa miserable, que és tan llarga que no sé si tindré prou oxigen, però és una estampa, fixeu-vos, un senyor que s'emporta la palma, un forero parlant d'un amic seu. Un amigo esperó un par de meses hasta lograr convencer a alguno más de los que teníamos el mismo móvil para comprar un cable y poder conectarlo al PC. Costaba unos 15 euros. Y por no aguantarlo más, pagué la mitad. Después decía que el cable no salía de su casa, que fuera allí si quería usarlo. Finalmente logré que me lo diera para usarlo yo también. Este mismo amigo tuvo un billete de 50 euros durante meses. Cada vez que salíamos a cenar, decía que ya nos pagaría, que no iba a cambiar 50 euros para pagar solo eso. Una vez nos invitó a la casa de su abuela, en el pueblo. Agua de grifo y de comer almendras que debió coger su abuela, con cáscara y todo. Al día siguiente... Todos habiendo trancado ellos. Era de Dickens, lo habían de trancarlos. Y todo va comenzar con un cable. Sí, todos se los van portar de viaje aquel mateix. Al día siguiente llegó su abuela y nos preguntó si teníamos hambre y que por qué no nos ofrecía nada. Hay fartons en ese cajón. ¿Fartons? Sí. Pero eran hasta más sex que llevarás tú. Nuestro amigo, gritándole a su abuela que esos fartons eran suyos. Me levanté y me los comí todos en su puta cara porque al final ni almendras nos dejaba comer. Con el tiempo perdimos el contacto hasta que un día por MSN volvió a hablarnos. Le debíamos todos dinero por el alojamiento en casa de su abuela y yo, si no le devolvía el cable, iba a llevarme a juicio. Doncs el plantejament era correcte, que és el més rata que han vist els amics de Foro Cotxes. Els exemples han quedat palesos i han estat espectaculars. Gràcies, Jair. De res. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Què passa?